Avui ens hem trobat un conjunt de mestres i professors de les 25 escoles impulsores del programa Escola 921 per abordar temes relacionats amb l'avaluació. L'avaluació des del punt de vista de l'aprenentatge, l'avaluació del propi alumne, les eines d'avaluació com les rúbriques o els portafolis, també hi havia una part dedicada a la comunicació amb les famílies, és a dir, tot d'inquietuds a l'entorn de l'avaluació. Quan parlem d'avaluar no estem parlant de posar una nota. L'avaluació ha de formar part del mateix procés d'aprenentatge. Ha de ser allò que et permet a l'alumne, al nen-nena, a ser conscient del que està aprenent, d'allò que fa bé, d'allò que ha de millorar i de com millorar-ho. És partícip d'aquest procés, s'autoavalua, es coavalua i no és una cosa que fa el mestre al final del procés d'aprenentatge, com aquesta idea d'avaluació que teníem abans de posar una nota, o sigui, hem de fugir d'aquí. Crec que els avenços que hem fet en aquest sentit per intentar veure com millorar, què és exactament l'avaluació, és a dir, com nosaltres hem de garantir que compartim informació a l'alumne que l'ajudi a millorar, com aquesta informació ha de ser una informació que realment l'informi d'on és i com ha de continuar avançant, com és important que sigui l'alumne protagonista d'aquest procés, quin és el paper de les famílies. Jo crec que el treball que hem fet en aquests grups realment serà molt profitós i estem convençuts que revertirà les aules, revertirà les escoles molt aviat. En un futur, el sistema d'avaluació ha de ser molt més global. Tots els mestres hauríem d'observar totes les competències del currículum. Lògicament, que hi hagi un pes molt important de l'autoavaluació, que hi hagi un pes molt important de la coavaluació, i això faria que, si tinguéssim aquest sistema d'avaluació i estiguéssim obligats a avaluar d'aquesta manera, lògicament m'imagino un sistema, una didàctica, una estructuració de classes, uns edificis, una estructuració de professors absolutament diferent. L'avaluació cada vegada serà més centrada en la capacitat de formar-se, la capacitat d'aprendre, la capacitat de regular el propi aprenentatge. Per tant, els alumnes cada vegada seran més protagonistes d'aquesta avaluació, de les seves decisions, perquè a més sabem que analitzar, reflexionar sobre el que aprens i com aprens és una eina que potencia el propi aprenentatge. L'avaluació ha de ser això, és donar-li d'alguna manera l'impuls a l'alumne perquè pugui continuar treballant de manera absolutament autònoma i autorregulada.